arribar a la tardor. Van ser uns mesos molt secs i ella buscava aigua. Primer va ser la il·lusió d'un dels mestres. Després, sense adonar-se, es va convertir en la protagonista de moltes activitats a l'escola. Els xiquets i les xiquetes d'Alchímia li varen obrir els seus cors i ella, generosa, va correspondre venint a veure'ls i mostrant, orgullosa, els seus cullerots. La granota Carlota. Això era que hi havia una granota anomenada Carlota, que vivia al riu Palància. Li agradava molt nadar, però cada vegada hi havia menys aigua. Tant era així que la granota ja no podia més que botar de bassal en bassal. Un dia, buscant un lloc on posar els seus ouets, va recordar com era de diferent el riu de quan era ella xicoteta i el poc que li agradava el bassal on vivia. Per això va decidir: En posaré un altre, I tants bots va pegar la granota buscant un bon lloc que va quedar molt cansada i va descansar recolzant-se en una pedreta. Aleshores va veure que un parotet se li acostava i li va preguntar: Què us passa? Doncs que l'altra vez em posaré els meus ouets. Tu saps un bon lloc per a berenar cullerot? El parotet li va contar que ell va néixer en el barranc d'Arguines i que anara allà que ell l'acompanyaria. I ahí teniu a la granota i al parotet adreçant-se cap al barranc, cantant molt contents. Arribar perquè feia molt de temps que no plovia. En això que passava per allí un ratolí i va dir: Què us passa? Doncs que la granota no troba posar els seus ouets. Tu saps un bon lloc perquè la cullerot? El ratolí els va dir que anaren a la font del músic, que ell els acompanyaria. I ahí teniu a la granota, al parotet i al ratolí adreçant-se cap a la font del músic, cantant molt contents. Però en arribar, un esquirol que estava per allí els va explicar que varen vindre uns homes en unes màquines i ho varen soterrar tot, i va preguntar: Què us passa? La granota no troba on posar els seus ouets. Tu saps un bon lloc per a que nasca un cullerot? L'esquirol havia sentit dir que a la font del Carbonell l'aigua era molt clareta i els va dir que ell els portaria. I ahí teniu a la granota, al parotet, al ratolí i a l'esquirol adreçant-se cap a la font del Carbonell, cantant molt contents. Però en arribar, el teuladí que volava per damunt d'ells els va dir que feia molt que no entenia i els va preguntar: Què us passa? Doncs que la granota no troba on posar els seus ouets. Tu saps un bon lloc per a que nasca un cullerot? Va dir sí que en sabia. Coneixia una font amb aigua molt clareta, molt neta, molt bona i molt fresqueta, que qui no voldria anar a viure allí. Era la font del comte, i ara mateix els acompanyaria. I ahí teniu a la granota, al parotet i al ratolí, a l'esquirol i al teuladí adreçant-se cap a la font del comte, cantant molt contents. En arribar,
quedaren a viure feliços i contents i el conte contat ja s'ha acabat.